Després de Puigcerdàs, Sallents o Pineda de Mar, Llinars ha estat l'escollit per rebre aquest cap de setmana la Fira del Munt Geganter d'enguany. La fira és un espai que ofereix un punt de trobada i d'intercanvi a totes aquelles persones interessades en la cultura gegantera. Per la colla és una gran il·lusió, un honor i un repte de superació. Sempre des que vam començar ara fa 5 anys, som una colla molt jove, hem intentat superar-nos i millorar dia rere dia. Però quan ens vam proposar allò de la fira no érem conscients de què era tant i realment ara és un gran orgull i estem molt contents i molt satisfets del que estem fent perquè Llinars és gegant. I és que Llinars és ja el deuè poble en acollir la Fira del Món Geganter. La idea va sorgir l'any 2007, on l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya va proposar acostar a les colles l'activitat de tots els sectors implicats en el fet geganter i de crear un espai per geganters, però també per músics, constructors i artesans, entre d'altres. La Fira del Món Geganter ha estat un cap de setmana complet pel municipi, comptant amb una fira d'expositors, xerrades, tallers, concerts, un cercavila amb 25 colles geganteres i amb la presentació de noves figures de colles d'arreu de Catalunya.